Doncs hola a tothom, benvinguts a un programa més d'Eurofitness Sound. Avui en aquest capítol ens vam quedar amb una miqueta de ganes quan va venir David Bernabéu a parlar-nos de futbol. Vam tenir molts temes a parlar, però ens va quedar una miqueta l'espineta clavada per poder portar algú que ens sapigués i que hagués viscut de primera mà el que vol dir jugar a un camp, el que vol dir preparar-se físicament i l'experiència que ens podia donar qualsevol jugador. Per tant, com us hem escoltat, avui us portem una exjugadora de futbol, una entrenadora que encara s'està formant i que promet ser una gran entrenadora, i si faltés més, és també preparadora física i actualment, que potser és per on més la seguiu, és jugadora de la Queens League i precisament de Pio i de, anteriorment, de Portines. Estem avui amb Sara Mérida. Sara Mérida, moltes gràcies per venir. Estem molt emocionats. Què tal? Com esteu? Molt bé. Un plaer bé. Estar aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Faré una cosa que no he fet en les altres entrevistes, que era la forma que teníem de començar, que era parlar de tu pels matins, quin cafè fas? Perquè això en veritat és un cafè el que estem fent. Pel matí, primera hora, que la gent ens escolta, anant al tren, a la feina. Jo només m'aixeco amb el, sí, sense canviar-me, sense sugar-me la cara ni res, vaig a la cuina, sí, i fico cafè. M'agrada molt el Colòmbia, bueno, jo tinc les capsuletes, sí, és el meu preferit, i després la llet de soja, sempre. Sí, un cafè ben carregat per començar amb energia. Sí, sí, sí. Perquè tu, a la que preparem l'entrevista, veiem que si no has tocat tots els pals de futbol, no n'has tocat cap. O sigui, explica'ns una miqueta. Tu ets entrenadora, jugadora, exjugadora, preparadora física. Com és el dia d'una persona tan ocupada? Bueno, al final sí que és veritat que vaig haver d'avançar una mica el que és la formació abans de temps, perquè bueno, em vaig retirar molt, molt aviat com a jugadora professional per lesions. I bueno, sincerament, per un estat de futbol he passat, vaig començar de raptadora de lesions. A partir d'aquí em van donar l'oportunitat de preparadora física, on també vaig estar un parell de temporades, i les últimes van ser de segona entrenadora, a primera i segona divisió, i per últim, pues, bueno, la primera etapa de primera entrenadora, no?, de líder, de portar un equip i gestionar, i això és tot. O sigui, he passat gairebé, com tu dius, per totes les facetes d'un staff. Molt bé, perquè, a veure, que recordem, per qui no et segueixi en el món d'entrenadora, tu entrenes al femení de l'Europa. Al filial. Al filial. I escolta, anem a parlar una miqueta, que aquí hi ha molta gent, molts entrenadors que ens escolten. Com ha anat aquesta pretemporada? Ho tenim tot a punt, ja? Bueno, ha sigut una pretemporada una mica diferent, perquè bueno, teníem en ment una data d'inici de temporada i bueno, no sortia la data oficial. I vam haver de donar la data d'inici de pretemporada i ens van avançar 3 setmanes la Lliga, així que la pretemporada ha sigut massa curta. I bueno, encara que hem començat ja Lliga, pues, tant a nivell de dinàmica d'entrenaments com a mentalitat de jugadores i d'estaf, encara seguim en pretemporada, encara estan a la segona jornada, però bueno, és una pretemporada que no pots perdre els partits perquè ja comencen a sumar, així que perquè una mica rara, qui sincerament. Qui et vulgui seguir, debutes aquest cap de setmana a la 1:30 contra el Riu Primer, pot ser? Sí, és tercera jornada ja de Lliga, com et dic, vale. Sembla pretemporada, ah, però clar, que us han avançat, sí. Ens han avançat bastant les dades, vale. Així que res, tercera jornada, la primera guanyada, la segona perduda, sí. I així que anem allà a Riu Primer a guanyar, sincerament, necessitem els 3 punts. Una miqueta en la línia aquesta d'entrenadora, jo hi ha una cosa que, bueno, que és molt clara, que el futbol femení que ara estava pujant i per sort hi ha molta gent i moltes noies que sobretot s'estan apuntant. Ara però hi ha molta pregunta, hi ha un debat que crec que una experta com tu ens ho pot solucionar, que és quines diferències podem trobar amb el futbol masculí i el futbol femení. Aquí és important saber des de què aspecte. O sigui, un aspecte més fisiològic, un aspecte més de creixement, depèn, perquè a nivell, per exemple, a nivell psicològic? A nivell psicològic, de nivell de maduresa o de tot? Bueno, jo crec que aquí, quan parlem de nivell psicològic, podem entrar una mica en com és la dona o l'home, no? Al final la dona està en constant canvi hormonal per un succés que es diu cicle menstrual i al final, pues, hormonalment estamos arriba i abajo constantemente, però bueno, al final jo crec que més que aquí també hem de parlar, quan parlem d'aspecte psicològic o buscar una diferència, és la formació que hem tingut. És a dir, les generacions actuals que estan a primera divisió, que és més o menys la meva generació o 2-3 més enrere o 2-3 més amunt, no han tingut una formació com els que estan a la primera divisió, nois. És a dir, un jugador de primera divisió a juvenils, sí, ja veia que estava allà els entrenaments, l'exigència, la responsabilitat que tenien, tot això et fa fer que tu tinguis un error i saps la conseqüència. Jo, la meva generació de juvenils, tenies un error i era, ah, vinga, no passa nada, a seguir. O sigui, la mentalitat era més de hobby. Llavors, tu arribes ara, les que estan ara a l'absoluta de qualsevol equip,
i tenen una responsabilitat que han hagut d'afrontar o de créixer durant el creixement, no durant la seva formació. M'explico o no? O sigui, sí, sí, això actualment ara està canviant. Ara sí que ja comença a ser juvenil, amb un equip femení ja espavila, ja comença a haver una mica més de responsabilitat i exigència, cosa que les que estan, repeteixo ara, a primera divisió, no han tingut aquesta formació. Jo crec que aquesta és la gran diferència. No? I com va ser per tu l'afrontar... O sigui, estem parlant d'una generació que és, ha estat la teva, si no hagués estat marcada per les, per les lesions. Com va ser adaptar-se a potser no competir, o bueno, l'exigència que tenia competir aquest salt de primer nivell? Explica'ns com és aquesta diferència. Heavy? Bueno, sí, jo, a més de que és heavy, jo és que vaig debutar amb 15 anys, 15, em faltava un mes per 16 a primera divisió. O sigui, jo vaig saltar directament en menys de 6 mesos de jugar al Vilanova, sí, que és el meu poble i l'estimo molt, però bueno, no deixava de ser una categoria, no sé si era primera catalana o alguna cosa així, a fitxar-me a l'Espanyol en teoria pel B i al mes estar al primer equip. Parlem d'un Espanyol que en aquella època era com un Barça, ara mateix, a dir, era del més fort, junt amb Rayo Vallecano i Atlètic de Bilbao. I la veritat que, bueno, ja et dic, potser també és una conseqüència, no, de les lesions que vaig patir, però va ser un salt molt gran d'intensitat, de ritme, de volum d'entrenaments, d'exigència de l'error, de nivell tàctic, a nivell tècnic, o sigui, va ser molt, molt gran el salt. I a nivell tècnic, tàctic o tècnic, les diferències, perquè al final hi ha una cosa que jo penso, que és que està clar que homes i dones som diferents, i també homes i dones afrontem diferents les situacions en el camp, sobretot de pressió o saber gestionar segons quines situacions. Tu creus que, per exemple, el futbol, podem veure un futbol femení que sigui molt més mental, de persones molt més... Segurament el futbol masculí és molt més d'impulsos, d'estar nerviosos, que també el futbol femení, però jo vull preguntar-te, podem veure un futbol femení molt més tàctic, molt més concentrat, o com te l'imagines, o com has vist tu aquest tipus de futbol? Jo et dic una mica la meva vivència, eh? No dic que tingui la raó o no, però bueno, jo crec que la dona en general, jo ara que estic d'entrenadora, és com tu raones algo o vamos a tirar por aquí, vamos a cambiar esta altura, tal, no sé què, i la dona és per què? Sí, per què? Això, vale. Per què? I has de raonar el per què vols aquest moviment o no. Jo no he estat molt a masculí, però bueno, tinc el meu germà que és jugador i conec una mica el món del masculí també, i és aquí tienes que hacer el salto, tal, vale. Lo hago y punto, ¿eh? Punto. No, i em dona aquesta sensació de que la dona vol raonar més i vol entendre el per què ha de fer el salto o protegir o donar aquest passe o... I això quina conseqüència es pot donar a nivell d'èlit? Sí, clar, és això mateix. Llavors podem dir que el futbol femení, que ara està creixent i ha d'arribar a aquest punt de començar des de petits competint com els homes, al moment en què això s'iguali, com t'ho imagines tu, fent un pronòstic, com ho pots veure? Un futbol més... A veure, jo crec que és important saber que dins del mateix esport l'has de mirar amb diferents ulls, en el sentit de que no se m'expressi o no m'expliqui, perdona, malament. És important saber que hi ha unes diferències físiques condicionals que, òbviament, cada vegada la dona que té més recursos i pot començar a entrenar més aviat està millorant aquests valors. Per exemple, o sigui, tu al 2010 veure una transició que durés menys de 5 segons era quasi impensable perquè no arribava. Actualment, no dic que tot hi ha excepcions, a països nòrdics, africans, sí que veus que fan una transició en 5 segons. Però jo crec que és important veure que és un altre futbol. A part del físic, és el que tu dius. O sigui, la típica entrada, no? Et fico en situació de que una pilota esquena del central i va al punt a pressionar, que ja marxa per la línia de fons, el central comença a protegir i va al punt a pal, em puja, falta. Això al femení és molt difícil que el vegi, perquè tu vas a apretar i dices, hòstia, no lo toco, que faig falta. O sigui, es raona molt més aquesta jugada, no? Aquesta intencionalitat. A l'home, a lo millor, no dic que sigui ni millor ni pitjor, que no se me l'interpreti, però em dona la sensació de, va, lo empujo i lo tiro i... No, pues la dona és com, intento robar, li fico el peu, és una mica més pensar tota aquesta acció del duelo, per exemple, és el meu punt de vista. Llavors, veurem un futbol molt més, amb més ritme, òbviament, però jo crec que és a nivell tàctic més ordenat, o almenys sabran el per què han de fer un moviment o un altre i el volen saber per què ho fan. Llavors, donarà per mi més riquesa a nivell tàctica i tal. Clar, aquí està el que jo dic, no? L'ull de veure un partit com a aficionat només o com a entrenador. És aficionat i no veus moltes transicions o no veus moltes finalitzacions, doncs, hòstia, que avorrido. Clar. Però si vols una mica parar-te a nivell de joc, jo crec que té molta riquesa.
Sí, és un futbol semblant, però a la vegada completament sí. diferent en molts aspectes. Perquè una altra cosa, parlant d'això de jugadores i de tots aquests, quan, bueno, sobretot la teva generació, que sou segurament la gran primera, no? que explota, ja hi era, però que explota i que es fa molt reconegut i que moltes noies us troben com a referents, et volia preguntar per el teu referent de petita, si era home o dona, i la importància que li dones a que ara hi hagi nenes que vagin a entrenar i la seva referent sigui l'Aitana, per exemple, i no Leo Messi. Bueno, jo sincerament, quan jo jugava per referència femenina, sí que hi havia, però no els sí. hi donaven visió, així que no les coneixíem. A mi sí, sincerament, una jugadora que m'ha agradat molt i per la qual també, pues, bueno, la veritat que tenia ganes d'arribar a dalt, era Adriana Martín, que bueno, coses de la vida, la vaig tenir jo com a entrenadora i era jugadora de l'Espanyol fa ara un parell d'anys. I sincerament després jo em tirava tota la vida des de petita imitant sí. a Joaquín, o sigui, era una locura. Jo era pivot i demanava al futbol 7 o a l'inici dels 11, als infantils, així, que em ficaren a la banda per fer una bicicleta. O sigui, això era el meu objectiu a complir durant un partit. Clar. I que ara les, o sigui, que ara les noies puguin, les jugadores joves, que siguin pujant, hi hagin tants referents femenins, hòstia, això és un salt de qualitat heavy, no?, pel futbol femení. Sí, jo crec que sí, que era algo important, però bueno, també jo crec que he de dir que han hagut de lluitar molt, no només la generació que ara és visible, sinó molta gent que ha lluitat darrere de les jugadores i ha recolzat. I la veritat que és algo que jo crec que era necessari i jo crec que, mira, sincerament, no és que tinguin més nivell que fa 5 anys. O sigui, és algú de voler donar visibilitat o no, voler donar-li una mica d'espai a l'esport. No dic que sigui el mateix que el masculí o un altre esport, o és indiferent, però una mica de visibilitat al treball que fan, no?, dia a dia, perquè al final és un treball més i creu-me que són 24 hores, igual que la resta de jugadors professionals, i ja tocava, no?, que tinguessin aquest espai. Home, i tant, i a poc a poc, que s'hi vagi igualant, que per sort és un pas que s'hi va fent a poc a poc. M'agradaria molt parlar també, entre la teva carrera i tot el que has fet, de moltíssims temes, però què et sembla si fem aquí una petita pausa per fer una petita secció, que li hem dit pregunta en random, per qui no et conegui o per qui vulgui saber una miqueta més de tu, que són, bueno, com diu, pregunta en random, i a veure què ens respons. Estàs preparada? A veure què és. Doncs la primera, quina música escoltes abans de jugar un partit? O un grup. Em fico molt Karol G, lo siento, saps? Karol G? Subidón. Ah, no ets la clàssica de Viva la Vida de Coldplay. Sí, a vegades, però Karol G és com, no sé, a sobre és una cantant dona que vol transmetre a vegades molts valors i la seva banda tota és femenina. Té molta personalitat. I per això m'agrada molt i me pongo ahí Karol G. Ets de les que es fa un cafè abans de jugar? I dos. I dos, eh? Sí. Hòstia, jo em faig un i me'n vaig al... Mira, t'he de dir que quan vaig començar la Queens, al principi, que estava una mica nerviosa perquè portava molt de temps a jugar, no prenia cafè, perquè ja per si sóc una tia molt nerviosa, dic, com beba un cafè ara, valíamos. T'estamparàs, pitaran la vida i estaràs al mig del camp robant la bola. Però sí que prenc cafè. Què és el que se't fa més feixuc, el que se't fa més complicat a l'hora d'entrenar, com a entrenadora? Que dius, això és complicat. La fase defensiva costa molt. O sigui, les ha donat molta volta perquè la gent li dius treball defensiu i és com botón de off, saps? I no, bueno, i si els homes ja només ens diuen una cosa i ho fem, a tu que et raonen més i et ves això, a qui pots tirar? No, tengo que buscarle algún truquillo. Déu-n'hi-do. Vale, següent. Ara ho parlarem també, però tu has estudiat, has fet INEF, has fet un màster amb la Real Federació Espanyola de Futbol. Per tant, Sara Mérida, tu ets de les que estudiava de nit o de dia? De nit. De nit 100%. Sempre. De dia impossible. I tinc entre parèntesis, a última hora, o eres l'organitzada, que mica en mica i això? No, era l'organitzada. Sí? Sí. Jo sempre he estat l'última. No te lo crees, eh? Què? No te l'has creït. Jo és que he sigut d'última hora i de les no, nits, jo no, de jo Red no Bull i a les 4 m'avan. Què dius, sí? Però terrible. Hòstia, jo no. Sí, o sigui, m'hagués agradat poder ser tan organitzat. Sí, jo anar a l'examen amb 2 hores de son, sí, però organitzar-me. És més important hores de son que no... Ho sé. Que no vas estudiar. Ja, jo ho sé. Sabia. Ara, amb 30 anys, ja començo a agafar-li més importància a les hores de son que amb 20. Jo em presentava amb 2 hores i amb 4 cafès a sobre, amb 22 anys, és igual, estava mort en un zombi andante. Sí? Jo no, ja aguantava. Ara ja, mis 9 hores de sueño, intento. Ja, però 30, home, no... No, ja, però... Va, mania rara que tinguis abans de jugar o abans d'entrenar, abans d'un partit, per exemple. És que t'he de dir que... És que, en sèrio. Mentre acabar amb el peu dret... No. Ni ritual abans de començar... No. Res, eh? Sí que és veritat que em fico... O sigui, a vegades estic escalfant i les companyes em diuen «Estàs bien?» Perquè pongo una cara mega de borde, sí, però perquè estic superconcentrada. I a vegades expresso hasta com que estic enfadada o... Però bueno, no tinc manies de... Res de manies. Només no. Cara de pòquer perquè el rival se cague, no? 100%.
Esport que pitjor juguis. Un altre esport que tinguis, estem aquest no. Dels que he provat gaires, el tennis és horrible. O sigui, sí? A mi et quedes sense pilotes. O sigui, marxen fora de la pista. I pàdel? Ah, jo tenis no, però pàdel i... Pàdel em defenso. El problema que em passa és que jo jugo a pàdel 3 dies i el tercer dia ja començo a afinar amb la pista, ja no trenco vidres. Però clar, jugo 3 dies i el deixo un any de jugar. Clar, quan torno als vidres. Però bueno, físicament arribo bé, jugo bé amb les parets, però bueno. Saps fer esmaixades o no? Jo mai n'he après a fer una esmaixada. Una mà de xipar. Jo és que no m'ha donat temps, és que jugo dues vegades i ho deixo. Jo tinc col·legues que en saben, foten un... Car de mates i és la bola com a por culo, la quinta graderia... És a sortir a pista, no? Allà... I després van de sobrats, que és el pitjor. va, i l'última. Completa la frase. Ser futbolista és... Un estil de vida. Un estil de vida. És que tinc gravat sempre la frase de Puyol que va dir un cop a Cracòvia, que diu... Que pregunten, ser futbolista és? I diu, una putada. I ara li preguntaré a ell a veure què... Tu, un estil de vida, un estil de vida. Molt bé. Doncs tanquem aquí. No hi ha més preguntes random. Hi haurà més a l'entrevista, segur. Però tal... I passem a una cosa que em ve molt, molt, molt de gust parlar, que és, bueno, molt de gust parlar, malauradament, que és una mica les teves etapes de lesions i tot el calvari que has tingut. Comencem pel principi. Tu estàs lesionat 4 vegades del creuat, sí? Què tan... Sí, i t'has operat... Ara jo també estic operat, també. Em van fotre el ratolià per creuat. A tu, quina... Sí, què tens de creuat? M'he quedat sense lligaments al meu cos. No, doncs l'últim que tinc és un tendó d'Aquiles de cadàver. Hòstia, tendó d'Aquiles? Sí, és el tendó, pensa, més fort del cos. I viendo un poco mis estadísticas, van dir, vamos a ponerle a esta chica un tendó. T'has lesionat, entenc que creuat, entenem que és el intern... l'extern o el menisc? O... La primera va ser triada, o sigui, em va quedar la cama penjant. O sigui, literalment va ser lateral intern, menisc, creuat i tocat una mica al posterior, però el posterior es regenera sol, o sigui, no lo contamos. Bueno, però igualment el trauma... No, em va quedar la cama, o sigui, sincerament. O sigui, me la podies moure d'esquerra a dreta i això era un quadre. I després, les altres tres van ser creuat amb menisc intern, que és molt típic, acompanyar-ho de menisc intern. Clar, i un primer cop et recuperes... Diguem-ne, et recuperes amb més facilitat, una segona, una tercera i ja, això ha de ser un calvari important, no? Sí, el pitjor és que van ser molt seguides i en aquella època, bueno, el que parlem del futbol, jo estava en teoria un dels millors equips d'aquí d'Espanya, però bueno, jo no tenia recursos d'afició, no existia la figura del raptador, llavors jo pràcticament la primera recuperació, la meitat del treball ho faig a casa amb el meu pare, o sigui, és algú que li agraeixo molt perquè l'home, a part de patir... Era afició? No, que va, que va. Ton pare tenia tota la voluntat del món. No tiene nada que ver con tema afició, però bueno, el metge em deia, vale, fins a la setmana vinent has d'arribar a 90 graus, vinga, pues apretar ahí com si no vés un mañana a casa. Hem de començar a activar amb això, o sigui, era una mica l'evolució que em deia el metge i els exercicis que havia de fer i progressar a casa. Llavors, bueno, a part de que són molt repetides, que jo crec que l'havia d'haver donat ja a la segona una mica més de temps o agafar una mica més d'aire, els recursos, no? És que pràcticament menys la penúltima o així, que ja vaig començar a tenir fisio i tot això, però les primeres van ser pràcticament soles a casa. I jo, ja, parlarem ara de la fisio i sobretot de tu, que ets preparadora, però abans hi ha un tema que per mi és molt important i que en algunes altres entrevistes que has donat, que és la figura del psicòleg, segurament, i és molt probable que molta gent que ens vegi hagi tingut alguna lesió. Jo tinc, per exemple, una amiga que es va lesionar i ha recaigut aquest any, l'han tornat a operar. Aquesta gestió mental, tu què parles des de l'experiència, què li podries dir, per exemple, a la meva amiga que s'ha lesionat i que ha de tenir el cap fet el cap liat, què li podies recomanar tu? Pues mira, el primer és que quan tu et lesiones, o almenys la meva experiència, el que passa és que tu et focalitzes amb la zona de la lesió, és a dir, en aquest cas parlem del genoll, pues, tot el focus va al genoll. Però és important donar-li una mica focus al genoll, òbviament, que és el principal perquè ha patit una lesió greu i cirurgia, etc. Però raonar-te o veure com estàs tu anímicament, perquè si tu no estàs bé, tot el treball que tu facis darrere o el procés de recuperació, és que es pot veure afectat perquè tu no estàs bé, no estàs concentrada o no estàs anímicament bé i no generes, com jo dic, bones energies per treure endavant la situació. I llavors és important frenar una mica, raonar, hòstia, com em trobo, estic bé, estic animada, crec que m'ajudarà una mica tenir una persona externa professional, no? Jo és algo que vaig fer amb el meu dia a dia, però clar, no és el mateix raonar amb 30, 25 anys que amb 18, que és una edat una mica, no?, adolescència així acabant xunga, com jo dic, i no en adonar-te.
Jo actualment treballo amb un psicòleg, no només pel tema de, del meu passat, que jo, bueno, fa anys que penso que tinc un nus que, sí, que li he ficat una tirita, però no ho he tractat mai, sinó també pel meu dia a dia o la meva persona, o sigui, intentar millorar coses de la meva persona, que aquí ningú és perfecte i es poden canviar o modificar coses. O sigui, sí, l'animo a que ho treballi, perquè és molt important i l'ajudarà 100% a la seva relació. Sí, trenquem tabús, que és veritat, això hi ha un tabú que sembla que aquí va el psicòleg, és un boig, i cada cop la figura del psicòleg és més necessària, simplement per fer-te un cop de mà en com enfocar les coses. És a dir, com ha estat per tu la figura d'un psicòleg, que ho estaves comentant, a la teva recuperació, i tanquem tabús, parlem-ho i diguem, hòstia, hem d'anar al psicòleg per simplement fer un cop de mà. Mira, jo vaig intentar, quan em vaig relacionar les primeres vegades, parlem del 2010, o sigui, que eres o no, fa temps ja. Sí. Jo no volia psicòleg, o sigui, jo em negava, jo deia que estava bé, que no volia, que no, i vaig dir que no a 2 o 3 psicòlegs. Però després, quan jo ja ho vaig passar malament, que vaig estar molt de temps en un pozo sin fondo, ja quan em vaig retirar, jo vaig veure que no estava bé, llavors vaig dir, hòstia, m'està afectant ja el meu dia a dia, això no pot ser. Però clar, la gràcia està actualment en adonar-se o no tancar-se en si mateix i fer ús d'aquest servei abans de que acabis malament, perquè al final és un trauma de la teva vida, més o menys important, òbviament hi ha més coses importants o xungues que et poden passar a la vida, òbviament. Però hòstia, s'ha de tractar, perquè al final si ets un apassionat, o en el meu cas em volia dedicar a això i em trenca el meu projecte de vida, és important, llavors s'ha de tractar. I que a vegades pensem que una cosa està superada, o ensorrem, o deixem a un 100%. Calaix, però en veritat això és una cosa que s'ha de treballar constantment. Sí, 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 sí. I un altre tema important, perquè clar, al final parlem de fer el psicòleg és una cosa que segurament no tothom es pot permetre, o que va més escàs de recursos i no s'hi pot, i mentre t'escoltàvem diferents entrevistes, pensava en quin paper tenen aquí, per exemple, els amics o l'entrenador amb qui tu estiguis. Jo t'ho pregunto a tu. Tu et vas lesionar i has hagut de tenir un feedback amb els teus amics i tot, no dic que sigui millor o pitjor, no vull entrar aquí. Vull dir que quin creus que ha de ser, com et pot ajudar un amic o com et pot ajudar un entrenador a encarar aquest nus que puguis tenir tu a dintre amb la lesió? Mira, a nivell d'amics, jo et dic, quan et passa alguna cosa així, i més, repeteixo, en el meu context, que és com, hòstia, això era el meu futur, ho has de treure tu sol. O sigui, al final, que empatitzin amb tu o tal, hi ha èpoques de la lesió que dius, mira, tinc com la percepció d'escoltar els amics una mica tancada, i he de treure jo. Però veure que els teus amics estan allà, a mi em venien a veure a casa cada 2 per 3... S'agraeix, això? S'agraeix molt, la veritat que sí. I després jo he tingut, mira, a les diferents lesions, per desgràcia, he estat amb diferents entrenadors, he tingut entrenadors de... M'he lesionat i, bueno, cuando te recuperes ya vuelves, literalment, no m'han tornat a parlar. I he tingut un entrenador específicament que es diu Luis Carrión, que està al Cartagena actualment, que el tio venia a casa meva, o jo feia la recuperació a Quirón, i abans de l'entrenador de l'equip, venia a Quirón cada dia a fer un cafè amb mi quan jo acabava. I a parlar amb mi, real, millor eren 15 minuts, 20 minuts, mitja hora. I em deia, Sara, eres parte del equipo, tranquila, te esperamos, vente a ver esto. O sigui, em feia partícip dins del que podia de l'equip, i això em va donar la vida. O sigui, la vida és la vida. O sigui, el pitjor moment quan tu et lesiones és potser aquest sentiment de sentir-te sola, i potser aquest sola en el sentit d'encarar-ho tu sol, i llavors una mica agafant el fil que tu em dius, tenir els amics a prop, que els amics estiguin pendents... La família... A qualsevol missatge, jo crec, no? Potser, i tot l'entrenador, que potser és un missatge que podem enviar, que si hi ha una lesió, hòstia, que un missatge, encara que sigui una trucada, s'agraeix infinitament. Sí, mira, jo ara, Marta, afegeixo, ara tinc 3 jugadors amb el creuat, que ja venien de temporada anterior. El creuat és criminal, el futbol. Doncs tinc 3, i bueno, jo sé el que és, i a part de que vaig a mil en mil coses, però per mi són importants. Clar. I al final he fet un grup de WhatsApps, perdona, de WhatsApp amb elles, ara li hem canviat el nom i fica Campeonax, amb tot la conya, i li pregunto per aquí cada 2 o 3 dies, va, xiques, resumen, com ho vaig, tal, no sé què, fent bromes, per mi són importants, estan, tonteria, estem entrenant, està portant l'entreno o la part final o la d'inici, la preparadora física i l'entrenadora a la segona, doncs jo les veig que estan allà amb el fisio, el reptador treballant, jo m'apropo allà, m'oblido una mica de l'equip durant aquesta part, vaig amb elles, que com ho vaig, todo bien, tal, darle caña aquí, darle caña allá, va, luego no, paso otra vez y nos vemos, o sigui, són xurrades, però és a dir, hola, estoy aquí también, saps? O sigui, d'apropar-te i que són part de l'entreno, o sigui, és important aquest focus de són 3 o 2 jugadores més de l'entreno d'aquella hora.
i que 3 o 4, o sigui, que al final es parlant qualsevol entrenador que ens pugui escoltar, 3 o 4 minuts es treu de l'entrenador de qualsevol moment, perquè un missatge ja marca la diferència. No, però és complicat veure-ho, o a vegades és arribes com atabalat, no l'entreno perquè arribes una mica tard, hola, què tal, luego te veo que voy a entrenar. Això és com eres secundario. Exacte. Saps o no? Mm-hmm. O sigui, jo prefereixo parar-me i a començar l'entreno o dir-li a la prepa, vés escalfant, que estic aquí xerrant amb les lesionades 2 minuts i ara vaig. Perquè són gestos que tu dius, hòstia... Marquen la diferència. No ho prens com a importants, però clar, has d'empatitzar que és una persona que estarà tota la temporada pràcticament fora de l'equip, que anímicament ve tocada, i no costa res dir començar a entrenar, que vull hablar 2 minuts con les jugadores de la segona. Llavors, són comportaments que a mi principalment, com has dit abans, la tortura o la desgràcia de les lesions, doncs per mi és ara mateix, abans no, però ja toro passat i ja tot ja gestionat, dins meu, doncs per mi és algú que té molt de valor i que crec que em dona un altre punt de vista, no? A l'hora de gestionar lesions, per exemple. I que és important sobretot per entrenadors que no s'hagin lesionat mai, que potser, clar, això, aquest exercici el fas tu perquè t'has lesionat 4 cops, bueno, potser també el faries si no, però... Sí, que no m'ajuda. Entenc que haver passat per la situació t'ho fa més fàcil. Llavors, una miqueta, tots aquests entrenadors que no hagin patit, o sigui, aquest missatge que els hi pugui arribar de dir, hòstia, si algú s'ha lesionat, hem d'estar per ells. I ara canviant una miqueta de tema, m'agradaria parlar de la teva etapa, bueno, aquesta etapa que encara continua com a preparadora física. Hi ha una pregunta que tinc aquí apuntada amb majúscules, que és les preguntes importants, que és, hi ha un debat en el món del futbol, que ja te'l sabràs, però per qui no el sàpiga, és quan un jugador ha d'estirar o com és d'útil els estiraments, perquè hi ha gent que entén abans, hi ha gent que entén després, no és el mateix un i a la vi que un jugador juvenil. Tu que en saps, aclara'ns aquest dilema o aquesta cosa, que cadascú pot una cosa. Pregunta trampa, aquí. Me ha preguntat trampa, Bueno, home, no, a veure, dic alguna cosa. Al final és que quan hi ha molt de dubte o es vol donar una informació una mica més vàlida, al final hem de tirar de la recerca, no? De la ciència. Llavors, bueno, jo crec que encara avui dia hi ha una mica de controvèrsia amb això i ja puc donar la meva opinió. Vale. La meva opinió és que jo, per exemple, quan faig treball de força com a tal, prohibeixo l'estirament després del treball de força, perquè al final li treus una mica del treball, no més de fibres que tu vols generar, perquè tu al final vols generar trencament de fibres, i llavors és preferible deixar que treballi la fibra aquí, no? O la regeneració, la proteïna, com vulguis veure-ho. Perquè si estires, pot, la musculatura al final d'un entreno pot... Bueno, jo crec que trenques una mica el procés del treball, no? I relaxes una mica més, o li estàs donant com informació controvèrsia, contradictòria al múscul. A mi sí que és veritat, personalment, per sobretot en gent lesionada o molt escurçada, m'agrada molt treballar el tema d'estiraments, però clar, jo no fico un estirament clàssic de 2 minuts allà, venga, l'isquio 2 minuts, te rebento. Vale. Jo treballo l'estirament o la mobilitat o l'elasticitat muscular, jo lo llamo com exercici de tensió, no? Jo busco, bueno, a nivell de mobilitat o de ROM, no? De rang de moviment, tenim tres angles, no? El ROM intern, el mig i l'extern. Vale. Llavors, cada grup muscular té una posició on està en ROM extern, que és el màxim estirament d'aquell múscul. Jo busco aquesta posició de ROM extern, però amb un treball isomètric, o sigui que hi ha un treball de força, encara que sigui isomètric, hi hagi una tensió. Perquè... És molt difícil de veure, ja si vols un dia t'envio vídeos o em fico aquí a fer-ho o com vulguis. Un dia podries venir només com a preparadora i venga, fem un altre capítol. Damos, perquè és un tema molt pendent. Important. Sí, però per no entrar en molts detalls, que jo m'hi quedaria xerrant, però per fer-ho una miqueta àgil, els estiraments en si, de la forma qualsevol entrenador pugui entendre, són per calentar o per quan tu comences a entrenar, que molts entrenadors ho fan abans, per què? Quina utilitat té un estirament que no impliqui força, que simplement sigui estirar? Passiu. Sí. Jo abans de fer un esport, i per exemple com era el futbol, jo no faria estirament perquè al final que t'estàs donant un feedback de... Li estàs donant tensió a nivell tendinós i muscular, però si és passiu i aguantat, al final és un input com de relaxació. Vale. I tu després vols esprintar, vols donar-li xispa, vols donar-li contramoviment ràpid al múscul. Jo no ho veig abans, per exemple, jo ara que estic en mini pretemporada, ahir vam acabar d'entrenar, jo tampoc sóc d'acabar d'entrenar i estirar, ja et dic, busco altres mètodes de buscar l'elasticitat muscular, però les jugadores, hòstia, Marta, a la prepa, no estiramos? Hòstia, si les jugadores pensen, i ja són adultes, tenen la meva edat, una mica d'entre 20 i 30 anys, que volen estirar,
que estirin. O sigui, al final, si elles pensen que aniran a dormir millor muscularment, tira-li i fes-ho. Sí. Però bueno, jo, si, jo no obligo a estirar després d'un entrenament, bueno, ara perquè no tinc aquesta responsabilitat, però bueno, la prepa em dona que em digui la meva opinió. Jo no obligaria a estirar. Prefereixo fer un foam roller i alliberar bé el ventre muscular i tot això i relaxar 100% que fer estiraments mantinguts. Perquè també això és a nivell professional, que ja pues, les dones o jugadores que entrenes ja estan físicament desenvolupades, però per exemple, quan parlem de nens, molts cops, jo per exemple, i aquí m'has de corregir, perquè si em corregeixes així ja no ho faig el següent entreno, però jo intento mai fer estiraments ni abans ni després, sinó que intento que qualsevol dels meus entrenaments, al moment que els començo, sigui ja amb pilotes, sense ser un impactador, si no ens posem a fer un cruce de passe, ai, de xutes, això que siguin passes, i a partir d'aquí començar ja gairebé sense fer falta calentar, perquè diem que els nens són de goma i que no hi fa pas falta perquè la musculatura no està desenvolupada. Què opines tu aquí, amb els nens petits, o com ho faries tu? O corregeix-me i fes-me quedar... A veure, jo amb nens petits sí que és veritat que potser sí que faria ja directament tasca de camp, sí, com tu dius, en pilota, però sí que li ficaria... que ja sé que a vegades hi ha gent que no opina el mateix, però algú hi ha de coordinació. Ja dic coordinació, parlo coordinació bàsica, perquè si realment tu analitzes una mica el futbol, l'evolució que ha tingut, per mi principalment sí, ha sigut, eren jugadors de futbol, que veiem jugadors amb panxa, sense... És veritat, no passa res, el femení igual, sense la musculatura marcada, no havia treball de força prèviament. Actualment, si tu et fixes, estem tirant a que un futbolista ha de ser atleta abans de futbolista, o s'està tirant, almenys actualment, la tendència. Llavors, jo sí que faria un treball de ja directament de camp amb pilota, però sí ficaria una tècnica de guerrera, una coordinació de braços, que s'insereix molt poc, unes recepcions, una frenada en condicions, una arrencada... Tot això amb pilota, o sigui, el tema és donar-li imaginació i començar, i a partir d'aquí ja fer tasques orientades 100% al futbol, però sí que li ficaria alguna cosa més de coordinació general, que hi ha molta gent que pensa, hòstia, que pèrdua de temps, ja, però és que volem fer atleta, o sigui... Que un nen esprinti, que tingui els peus oberts o tancats, doncs sí que és important, perquè si volem portar-ho a la màxima rendiment físic, l'eficiència de la tècnica de carrera no és l'adequada. M'explico? Llavors, donar-li inputs una mica aquí i bases. I que, per exemple, perquè això és una cosa que jo no faig gaire, i és també un tema que he parlat molt i que hi ha dubtes, els nens estan, sobretot els nens de alevins, infantils, inclús cadets, estan en una etapa de creixement que al principi de temporada fan 1,20 m i acaben al juny que fan 2 m, són més grans que tu i tenen més pèl al bigoti que allò, saps? O sigui, són canvis dràstics. Havent tants canvis, es pot treballar també la coordinació i tots aquests aspectes, per exemple, d'optimitzar una carrera o d'això que em parlaves, tu treballaries o això és una cosa que ja deixem per quan estiguin desenvolupats? Bueno, tu pensa, o és la meva opinió, que si tu no fas res d'això i de sobte, quan tenen els 12, 13 anys més o menys que fan el canvi, no han fet res. O sigui, jo soc de les persones que creu que quan tens una mica de coordinació bàsica treballada, encara que tu facis el canvi, que òbviament doncs, el punt de gravetat augmenta i els veus que fan una mica més de patos en el camp de lo que feien abans, que és normal, però jo crec que amb una base. Ja et dic, és que no dic que implica mitja hora a la setmana, dic que potser són 5 minuts o 7, 8 minuts dels 3 entrenos o 2 que fas a dedicar-li a fer alguna cosa coordinativa amb pilota. O sigui, tampoc és algú exagerat que et dic que m'està traient molt de temps de treball de futbol. I queda la retina, no? O sigui, un excés de coordinació... Bueno, jo crec que si es treballa bé, jo crec que sí. O sigui, jo, per exemple... Mira, en molts casos hi passa molt. La gent que es lesiona, en aquest cas dic de creuat, perquè és quan estàs molt més temps al gimnàs, deixen de fer... Jo tinc jugadores actualment que arriba l'estiu i... Sara, és que no he hecho nada en un mes i medio. Però tu després fas treball de força, hi ha la coordinació d'un squat, d'una sentadilla, comparada amb una que també fa gym al seu compte. Però va al gym al seu compte. I ha parat a l'estiu, és que no és la mateixa. O sigui, l'ha patit un creuat, jo ja miro i dic, tu has passat cruzado, no? I miro el genoll i dic, ha passat un... O sigui, què vol dir? Que això a la retina queda. O sigui, jo dic, no implica ni tornar-nos bojos amb, no, és que hay que hacer trabajo coordinativo. No, però un petit estímul, un coordina braços, on quan frenis que el tronc no marxi endavant, que quedi recte, que frenis amb la cama, 4 inputs, jo crec que tot això ajuda a fer atletes als futbolistes, que ara, ja et dic, és cap a on va la tendència ara. O sigui, en molt de resum, que en totes les etapes, siguin petits, siguin grans, siguin cadets o sigui qui sigui, és important la coordinació, per poc que sigui, perquè això al final queda a la retina i perquè això fa que
que en un futur puguis optimitzar més el temps a l'hora de recuperar-te o a l'hora de recuperar la forma. No, hi entro més i ja obrirem aquest tema, però també a prevenir lesions. Sí? Sí, hi ha lesions per canvis de direcció, que es carrega més sempre la cama de fora i així t'ho ensenyen. Tu fas fer un canvi de direcció cap aquí i la cama que recolzes més és l'esquerra. Deixa que hi tot el pes, no, i l'esquerra de frenar i d'arrencar. Això sobretot el femení, amb la força i l'anatomia que tenim de cames cap endins, sí, és ficar la posició de genoll amb algo, que és on trenca creuat, ha de frenar tots els newtons de pes i ha d'arrencar. O sigui, hi ha patrons, jo estic canviant patrons de canvi de direcció, que és complicat o és quasi impossible, depèn de l'edat, sí, però són patrons que s'haurien d'ensenyar. Sí, la teva feina cada cop més necessària, cada cop està amb més valor. Sí, és imprescindible perquè, i ja tanquem el tema, però jo me'n recordo haver vist les notícies que, per exemple, en Sufati, que es lesiona dos cops i és una cosa bastant recent, tenia una forma de córrer diferent i això potser ha fet que no rendeixi com tal i hagi acabat havent de marxar al Barça. O sigui, totes aquestes coses, al final, poden ser definitives a la carrera d'un jugador, no? Sí, i és algo que fa 20 anys enrere no pensàvem, no. I tornant una mica al que hem parlat, el tema del psicòleg és el mateix. Jo crec que hauria d'evolucionar com la preparació física, o sigui, és igual de fonamental, però sí que és veritat que si ja et dic, és que a part de veure futbolistes i parlar de com executen tècnica i tàcticament, o la presa de decisió, tot això, ja s'estan analitzant a nivell condicional. O sigui, hi ha equips de top, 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 que ja no només fitxen per el que fan al camp, sinó per la composició corporal. No, no, però és important. Clar, clar, totalment. O sigui, és molt important, no? Al final, fitxar un 6 que faci un 50 o un 70, segons el model de joc o el que tu vulguis, ja no el fitxes amb un 50. O, m'explico, no? Sí, sí, o els datos de GPS, o sigui... És un món que s'està obert món. Ja el futbol està agafant que està, a nivell estadístic, a nivell de control, està sent brutal. Però sí. Si et sembla, tanquem aquesta perfecte part, perquè bueno, ja et dic, ja... Pots venir un dia com a preparador física, l'altre dia podem venir a parlar sobre tots aquests temes estadístics, però hi ha un altre tema, hi ha dos temes abans d'acabar que em venia molt de gust tocar amb tu, que és, primer tot, felicitar-te, perquè, ostres, has tornat a jugar a futbol, has tornat a la Queens League, i anem a parlar una miqueta d'això. Com és? Tornes? Contenta, no contenta? Emocionant? Què és això també de la Queens League? Explica'ns bueno, una pues, miqueta. Sí, mira, jo quan... Perdona. No pateixis. Vull dar-li un sorbet, això, eh? Sí, no pateixis. Que recordem que ella era actual jugadora de Pio i abans era jugadora de Porcines. Ara parlarem d'aquest fitxatge, però com ens deies? Explica'ns. Bueno, em van enviar el missatge d'Infojobs que feien un draft de la Queens tot el meu entorn. Sí. Serà puntaté, tal, no sé què, i jo, el genoll, no sé com m'aguantarà, però clar, penses, futbol 7, ja no hi ha tant recorregut, canvis volants, sí, dos parts de 20, dic, bueno, va. I vaig dir, me la juego, m'apunto. Vale. Jo, sincerament, no sabia com sortiria el meu genoll d'aquí. Sí que és veritat que quan surt l'anunci, que eren 6 mesos abans, més o menys, jo em començo a preparar bé. O sigui, jo ja entrenava, vale, però dic, vale, vamos a ir a específico de futbol. Vale. I em vaig començar a entrenar, però sincerament, o sigui, jo tenia la... No tenia la idea de com sortiria. Jo estava cagada en el sentit de com acabi un partit i torni a casa amb el genoll així com un melón i em duri aquest melón 3 dies o 4, jo sé que tornaria mentalment al fantasma del passat. Dic, bueno, una, prepara't per aquest fantasma i dos, hòstia, a veure què on va. I sincerament, és que no... Sí que és veritat, els primers dies una mica irritada, però res, una mica de gel, el següent dia bé, físicament destrossada. O sigui, era dos dies per recuperar, vale, Marc? O sigui, era una cosa de o sigui, escàndol. Però sí que és veritat que ara que ja no porto 3 mesos, sinó que ja és la segona etapa aquesta de la Copa, sí, em trobo molt bé. O sigui, molt bé, molt bé. Sí, contenta, d'haver tornat. Contenta, però clar, és que darrere ja pues, em prenc pastilles naturals, de tot, de cartílac de tiburó, sí, cúrcuma, o sigui, porto una mica un ordre estricte, l'alimentació, l'entrenament, el descans intento dins del temps que tinc, descansar bé per mi és molt important, anar al gimnàs, alliberar, foam roller, bicicleta, treball de força, o sigui, porto un dia a dia enrere que la gent diu, ah, tampoc a lo mejor es pa tanto lo que ha pasado, que ara està jugando. Ja, però és que la implicació que tinc fora és pràcticament com una jugadora semiprofessional de futbol, perquè sé que si no, el meu genoll pot tornar a tenir conseqüències negatives. Però de moment veiem que bé, has tornat al màxim rendiment. Hem vist que portes aquest split, diguem-ne, dos gols. De i penal, tal. Hem de dir de penal, eh? Digue'm? De penal, els gols, el gols bons són. I si fos en Puigcerdà, diríem en Puigcerdà. Que per cert, vaig veure que en Porcines vas fer un golazo des de fora de l'àrea, si no m'equivoco. Sí, de mig, bueno, una mica més endavant de mig de camp. Sí, Déu-n'hi-do, però... Perdona aquest tall, però
Has dit que t'apuntes al draft, però tu vas com a jugadora... No m'apunto, eh? Sí, ah. Jo m'apunto, però sí? Quan m'apunto em diuen, perquè saps que hi ha jugador 11 i 12, sí, ho saps? Sí, sí, explica'm, diguem, el jugador 11... 11 és que tu fitxes fora el draft, tu el club el fitxa, sí. El draft és tipus NBA, o sigui, són de la competició, les jugadores. Sí, o sigui, s'apunten, passen unes proves i després va... Exacto, però són de competició. És vale. A dir, quan la competició diu hay mercato, tu te sí. Mueves a donde te coge el equipo. O sigui, no pots decidir on vas. Vale. Vale, després tens la 11. Si ve l'Ivallanos i diu, vull aquesta. Del draft. Del draft i tal. Però tu pel draft aquí no hi passes. No, perquè bueno, jo m'apunto al draft pensant que a mi no em trucaran com a jugadora. Perquè dic, vale. A mi, 2010, digo, ¿quién se va acordar de mi? Quatre cruzados, digo, de mi no em trucarà gent, ningú. Sí. I està la jugadora 11, que és tu la fitxes de fora. Vale. Tota la competició no la pots canviar. Vale. I després la 12, que la pots anar canviant o no. Vale? És lliure. Vale. Cada jornada, diguem-ne. Sí, si vale. Vols sí, si no, no. Com tu vulguis. Vale. I jo dic, va, jo m'apunto al draft, que a mi no se'n recordarà ni el Tato d'aquí, saps? Vale. I em truquen equips de 11 i 12. Llavors jo directament no faig ni el draft. Ah, o sigui, van haver, no va ser només un equip, que en van ser uns quants. Sí, tres segurs i un possible quart. Se't posa, i una pregunta, però se't posa i va ja no se't tira per DM i et diu, escolta... Jo ho tenia tancat amb el Rayo verbalment. És que em sento malament com a persona. Que... Si tu t'havies tancat... Li vaig dir que sí, perquè jo... Qui t'obre? T'obre el... Rayo Vallecano és el primer equip que... Sí, sí, Rayo Vallecano és el d'Esporcito. Esporcito. Que crec que ell és el masculí i també està el femení, o no? Sí, és el mateix pressi. Es posa ell en contacte o com funciona? L'entrenador que està, Rubén Rodríguez, que em coneixia de l'Espanyol ja. Ah, es posa en contacte amb tu i et diu, escolta, mira't cap aquí... Te quiero de 11, tal. I jo dic, bueno, vamos a ver, tal, esperant a veure si arribava algú més. Sí, i arriba. I arriba, però arriba una mica tard. Arriba una mica just i li dic sí. Que, bueno, com tampoc em tancaven més condicions de Rayo i tal, i no sé què, dic, bueno, pues ho sento, però... O sigui, però el projecte d'Ibai m'agradava més en aquell moment. O sigui, vale, te'ls poso en contacte i llavors tu decideixes d'agradar més al projecte i dius cap a dintre i tal. I ahí estoy. I, bueno, ja estoy, no? Ja l'has canviat? Sí, bueno, m'han fet canviar, que aquí ja és diferent. Et van fent canviar, o sigui... Sí, em van invitar a sortir de Porcines. Hòstia, però si en, bueno, jo havia vist que havies jugat força bé i havia anat força bé. Sí, bueno, és algo que jo personalment no... A veure, per una part m'ho esperava, perquè, bueno, conec una mica a nivell, dic, de, no personal, a nivell de Kings, ja coneixia l'any anterior a Ibai, és un, bueno, és un... El coneixes personalment? No, bueno, sí, de saludar-lo i tal, sí, eh? Sí, però no el conec com a persona, no puc parlar com a persona per ell, sinó com a presi. Bueno, pues és un presi que vol 11 i 12 llamatius, que facin coses diferents, que fiquin molts gols, i jo, sincerament, havia ficat 3 gols, tampoc era... gran cosa, sí que és veritat que portava en altres coses, tampoc sóc davantera, saps? Però bueno, jo em podia olisquejar de que podia sortir per aquesta part, però una altra part, per la influència que tenia el vestidor, el content que estava l'entrenador amb mi, bueno, una mica tot, doncs no m'ho esperava, hòstia, sincerament. Pues, si l'entrenador estava content amb tu, diem-ne que és una decisió que arriba des de potser més a dalt, no? Directament. Bueno, sí, al final pues, s'ha de prendre una decisió conjunta i es decideix que... Vale. Que volen una altra jugadora. Però bueno, la teva feina està tan ben feta que te'n vas com a jugadora i de cop i volta et truquen i et diuen, escolta, et vull en un altre equip. Aquest fitxatge, com se forja o com es fa? Mira, acabant per incidir això, cosa sí, important perdona. És que en Porcines vam acabar primeres, de la lliga regular. Sí, després, òbviament, a les semifinals ens eliminen exactament sí. Pio. Igual que Pio, qui és qui guanya la competició? Guanya la Queens. Però bueno, quedem primeres. O sigui, jo amb això ja marxo contenta de Porcines, però al vale. Final veus que hi ha una regularitat aquí. Després, tema del fitxatge, passa que a mi em comuniquen això i jo directament contacto amb Pio. O sigui, jo vaig a Pio perquè sé que la 12 sí. Que marxa és molt similar a mi, Míriam Dieguez, jugadora històrica, llegenda vale. Del futbol femenino, però que ara està en actiu i jo sé que és un perfil, jo soc un perfil molt similar amb ella, no? Una mitja al camp, lluitadora, etc. I amb molt de pilota. Llavors jo truco perquè entenc que busquen un perfil així. Després a nivell individual l'equip m'agrada molt, la vaig conèixer ja al Metropolitano, a les jugadores, i em van generar molt bon rotllo i truco jo. Llavors jo una vegada ho tenc quan Pio, ja faig l'espedida aquesta típica d'Instagram que està molt de moda ara a les redes socials. Sí, sempre agrada de la gracias foto. Porcines por todo, que ho vaig fer amb gust, però bueno, que... Està en una tòpia sobre una altra. 100%, i aquí ja sí que em contacten un parell d'equips més, però bueno, jo ja estava tancada amb Pio i dic... El Rayo també un altre cop? No, el Rayo no, el Rayo té una jugadora 11 molt top, per no dir de... Home, tu vas... Després de Berta Velasco, que és la nostra, jo crec que és de les millors 11 que hi ha. I això, jugar, per fer-ho ràpid, que volem entrar una secció ara, però sí. per dir ràpid, Metropolitano, jugar allà, sobretot amb l'estadi ple a petar i amb aquell tot muntat, que ha de ser brutal,
quina és la sensació? Com pues mira, jo pensava que em ficaria una mica nerviosa, però sincerament, quan vaig entrar allà ja per escalfar i mires una mica tot l'estadi, sincerament, que soni humil, però vaig dir, esto es lo que, esto es lo mío. O sigui, estoy en mi salsa. Jo me vengo arriba. O sigui, jo vaig veure l'estadi sencer i vaig dir, buah. Tu ets de les que veu, entra, t'agrada la pressió, t'agrada que el camp apreti perquè dones el millor de tu, eh? Jo, sí, o públic xiulanta o tot això, m'agrada bastant. Sí, ho gaudeixo, una sincerament. Una mica Gerard Piqué, eh? Ja que parlem de la Queen League. Bueno, sense tanta polèmica. Sí, però jo no provocaria. O sigui... sí, perquè aquest senyor... jo no entraria en provocacions, però sí que m'agrada. O sigui, tu... m'agafa el meu punt més... El punt de dir, sí. Més àlgido d'intensitat. Me pites, pues te meto cuatro goles. Bueno, o los doy. Doy cuatro goles. Bueno, o... sí, com sigui. Sí. Però bueno, tenim una altra secció, que es diu Preguntes ràpides a Queen's League. Aquí tot és ràpid. Et fem unes preguntes i tu les has de respondre, bastant senzill. Vale? Recordem que aquí ara, en aquesta nou split, hi ha dos grups, grup A i grup B, vale? Perquè la primera pregunta és equip guanyador del grup A. Pío. Vale, m'ho esperava. Del grup B? Monoca. Vale, que està primer, recordem. I quina jugada... No ho dic perquè vagi primer, és que van bé. Estan fletxa per arriba, com jo dic. Una jugadora que fitxaries de fora. De fora a la Queens? Exacte. O d'un altre equip? No, de la Queens. Ah, ja, de fora, perdó. De fora a la Queens. Hòstia, aquí m'has matat, El primer que se't passi pel cap. Jo fitxaria a Nayadet, una jugadora de l'Espanyol. Vale. Jugadora que més t'ha impressionat de la Queens League? Que potser saps el dorsal i dius l'equip, ja ens val, això. Sincerament, Mercè Recanta. Vale. Què has de millorar, tu, la Queens League, de cara a les següents jornades? Les finalitzacions. O sigui, arribo a 7-3 o tinc un golpeig i marxa fora. Encara no agafa la dimensió de futbol 7, 100%. Home, i això em ratlla moltíssim. Bueno, i de què vas, ja que hem dit de què has de millorar, perquè te luzques, de què vas més sobrada? A veure, al final... A part de caràcter, que ja hem vist que... Sí, tinc molt de caràcter al camp, sí. Bueno, i fora també, però luego soy maja. A nivell tàctic, o sigui, al final jo era una jugadora molt tàctica, però a part tot aquest tema d'entrenadora, veig una mica... Tens el futbol al cap. Antes de tempo todo y estoy todo el rato analizando, sí. Molt bé. I va, anem a saltar a una altra cosa que volíem fer, i hi ha una miqueta per posar-te aquí en polèmica, perquè així surts una miqueta aquí... Salseo. Farem una classificació de quins equips t'agraden més o et semblen millors i no. El que passa és que jo et diré un i tu m'has de col·locar de l'1 al 5. Vale. Anem a començar pel primer. Com hem buscat la polèmica? La primera te la llanço. Porcines. Dau un top 5. De l'1 al 5, De l'1 al 5. Tercera. Bueno, no deixarem indiferent a ningú. Salseo. UK? Un UK? Ja l'he liat. No et pots donar enrere, Ja ho sé. Quarta. Quarta? Vale. El Barrio? Em sap greu perquè em cauen bé, però cinquenes. Vale. Llavors, queda la primera és una posició que se la disputaran X Buyer Team. Em jugo que diràs Pio després. Segona, X Buyer. I... havíem vist, a veure, si posaves Porcines primera per liar-te una miqueta, però has estat intel·ligenta. L'última és Pio, que queda... Primera, sense dubte. Sense cap mena de dubte. Molt bé, doncs queda Pio, X Buyer segon, Porcines tercer, 1K i el Barrio, pobrets, cinquens. Doncs, una última pregunta abans de tancar aquesta etapa, que hi ha un tema que m'agradaria tancar, bueno, que donar-te veu, que crec que és molt important això, però ja el nivell que hi ha a la Queens League, és un nivell que tu dius, hòstia, Déu-n'hi-do o no? Que una jugadora que està dintre, què ens diu? No, al final tots sabem que és gent amateur, no és gent professional, però sincerament el nivell a mi m'ha sorprès bé i sobretot la intensitat. Sí que és veritat que el format que han muntat és una bogeria, o sigui, fa molt d'espectacle, però hi ha molta intensitat física i després sí que, òbviament, a mi m'ha sorprès el talent que hi ha amb moltes jugadores. I t'agrada aquest format, que clar, és molt, molt diferent al futbol, que excepte la porteria, la pilota, tot el que més és diferent. T'agrada? A mi m'agrada, perquè jo crec que al final, ho han dit clar, és el dia 1, això no competeix amb el futbol, ni és futbol 100%, ni... És una modalitat, jo crec, que s'ha creat nova i que ara és una locura pensar que és una modalitat nova, però si segueix així s'haurà de fer una etiqueta a nivell
d'algun esport no, perquè és que no té res a veure, però a la vegada sí. O sigui, és una, a mi m'ha enamorat, sincerament. Va, jo tinc una pregunta que ho he pensat ara parlant de les porteries i les pilotes. Volen canviar la gespa de color? Que ho canviïn. A tu que ho canviïn. I ja ho trenquem amb el futbol tot. I quin color t'agradaria? Jo, colorines. Jo faria tots els colors dels equips. De tots els colors? Sí. Una part o així com difuminat o tal? O persones, una àrea, l'altra àrea, el punt de penal d'un color, el semicercle, el cercle, no sé, per colors. Tu, futbol tradicional, ja tens suficient amb l'Europa que dius... Jo sí, jo vull trencar amb el meu dia a dia una mica. Hòstia, però quan vagis a jugar, aixequis el cap i a més de trobar-te el camp, et trobes tot de colors... Ja, però jo et dic, et fiquen colors, et fiquen alarmes, et fiquen un semàfor en presa de decisió, que te pongan al campo de colores, que és igual, ja si hi ha estímuls per tot el rotllo. Qui sigui epilèptic aquí ja té un problema. També ja, això sí. Pues, descartem el verd i el vermell, si voleu. I amb això fem. Doncs amb això anem tancant, que ja està acabant el programa, però hi ha un tema que ho hem estat pensant aquí diguem, al plató i creiem que ens agradaria poder-te donar veu, que no hem tractat. Mira que David ha de venir una altra persona, que no direm qui és perquè ha de sortir en el següent programa, però ha vingut David Bernabéu i no vam treure convenient parlar del tema, però tu com a jugadora i que segurament si no m'equivoco, la teva segona està una mica implicada perquè ella va renunciar a jugar, si no m'equivoco. És el tema, no només Rubiales, sinó el tema d'aquesta federació, de l'escàndol de la federació. I volia que anessis la teva opinió primer, que crec que és el més important, que és preguntar-te que com valores que el tio entre les jugadores que guanyen un mundial, el primer mundial, que és que podem dir que tenim un mundial del masculí i un del femení, amb el mundial tan espectacular que van fer, i es vegi afectada per una polèmica així. Mira, per una part, em fa molta pena que s'hagi com eclipsat una mica el guanyar un Mundial, que jo crec que és el somni de qualsevol jugador o jugadora, o el premi més gran que pots tenir, ser el millor o el campió del món o la campiona del món. Però per una altra banda, jo crec que per sort, si no haguessin guanyat el Mundial, no haguessin vist coses que ja passaven per darrere i no haguessin tingut la força o la societat poder empenyar aquestes jugadores a canviar coses que eren necessàries. O sigui, jo crec que és com un doble sentit o hem d'agafar-ho així, perquè jo crec que el futbol femení ha sortit guanyant, encara que ara mateix que estem a l'ojo de l'huracán, com jo dic, no es vegi clar, però d'aquí uns anys ho agrairem. Encara que hagi quedat una mica a segona... Ja et dic, és una mica contradictori el sentiment, però jo crec que si no arriben a guanyar no veiem coses que haguessin fet aquest canvi. Jo crec que era necessari pel creixement del futbol femení, de l'esport femení i de la dona a la societat. Perquè parlàvem això de tot el que ha sortit i el que malauradament potser ens queda per veure, o això que el guanyar un Mundial i veure el que ha passat, doncs s'ha vist. Jo t'ho pregunto, i tu ja has dit que ets una noia que va de cara, que tens les idees molt clares, i és necessària una renovació a la federació? Personalment crec que sí, i és una cosa que ja s'està fent, no? Llavors també s'ha d'agrair que s'escolti una mica encara després de tanta lluita i que facin els canvis. Però jo crec que s'ha de fer un canvi mental, social, en general. O sigui, hem de deixar ja d'etiquetar, de donar oportunitats, independentment del gènere, de veure les capacitats laborals o futbolístiques de dones i homes, i ja està. I no sé, és que al final és un tema també que cansa, no? Perquè estem constantment les dones lluitant per tot. Jo que estic en el món del futbol fa molts anys, i s'ha de lluitar per xorrades o per no donar-te oportunitats simplement perquè et veuen una dona, no? I al final... I que arribi a les altes esferes, perquè jo tinc una cosa marcada, que és el president de la Liga, el Javier Tebas, que diu que el futbol femení mai serà igual que el masculí, que quedarà en segona posició. El senyor Tebas crec que ha de ser el primer que hauria de replantejar-se tot això. Sí, i que està molt bé, i amb això acabem, que el futbol que es posi en manifest, i que, hòstia, que les altres esferes, que segurament, i com hem vist, són les més tancades, les que menys s'accepten el canvi, que comenci a obrir a gent nova, sang nova, que puguin portar el futbol femení on es mereix i on hauria d'haver estat sempre, que és al mateix lloc que la dels homes, no? Jo, per acabar, que és superimportant aquest missatge... Tens la càmera aquí, per si vols donar-ho al públic. No, és també expressar que en cap moment, com a jugadora, i ara em fico dins de les 23, que jo crec que ens reflexen a totes durant aquests últims anys, és que no demandem les mateixes condicions que els homes, econòmiques, estructurals, sinó un mínim. Al final hi ha una implicació igual que el dels homes. Ara s'està veient que s'estan guanyant també, o hi ha números positius pel futbol femení, que no sigui de risa el que ens ofereixen per fer un treball també, que és un treball. O sigui, no demanem guanyar 3 milions d'euros, però tampoc
1.500 euros al mes, que és una vergonya. Llavors, és un mínim equitatiu el que impliquem i el que generem, simplement. Doncs amb això acabem, donant altaveu a una futbolista que segurament donarà una opinió molt més encertada i creiem que és qui toca, que en aquests casos han de sortir a parlar i no pas nosaltres, que al final és la seva lluita i nosaltres l'hem d'acompanyar i no posar-nos a la mateixa alçada. Doncs amb això, et sembla, acabem si vols dir alguna cosa o tal. Hem dit que acabem en què tornaràs a venir. Perfecte, no? Jo encantada. Home, tenim molts temes, n'hem tocat, hem fet una hora de gravació quasi, però aquí ens podem tirar quatre cafès i un dinar quasi bé. Per tant, despedim aquí, hi ha alguna cosa que vulguis? No, agrair-vos la invitació, que ha estat superbé i que ha sigut un plaer estar aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. Doncs amics, amb això tanquem, esperem que us hagi agradat, ja sabeu que ho diem sempre, comenteu, doneu like o tot això que es fa a les xarxes socials i que les generacions aquestes noves ja sabeu el que heu de fer. Gràcies per la confiança, gràcies per escoltar-vos, us esperem a un nou capítol i res, fins una altra. Ciao.